Retrobar. L'obscuritat em nega el somni. Cap remei em fa descansar. Ni pastilles, ni infusions, ni la tele em vol salvar. M'alce, em xite, m'aixec i em torna a alçar. L'obscuritat em boicoteja. El meu somni torna a guanyar. Supose que serà la pena, condena que he de pagar, que em furta el somriure i em crema la felicitat. Potser és la teva absència. Tens poc, però prou ha passat. Des que eixides de les nostres vides, sense un adeu, sense un comiat. Digueres que tornaries prompte. Uns dies només seran. El record amb carinyo, eixa promesa que vares trencar. Em torturen les paraules, bordades d'incomprensió. M'alce, m'abrigué, no trobé altra solució. Només em queda caminar pels carrers pres d'oscuritat. El silenci crida al meu costat. Uns passos trenquen la tranquil·litat. De sobte, baix la llum d'un fanal, una figura em resulta familiar. Conec eixe pas, eixe pentinat. No pot ser veritat. M'acoste a poc. No el vull que és la llar. Seu, em mira. Del meu llavi ix com pot. Papà? Primer plore de ràbia, després de felicitat. Tant temps esperant i per fi hui. Així estàs. Saps quantes vegades t'he cridat? Cada dia et busque i no estàs. Et crida mòbil i no eres capaç ni de contestar. Seu, José, al meu costat. Tenim poc de temps i tant per parlar. Dis-me com estan tots. Dis-me com està mamà. La pobra plora cada dia, a cada hora. De plena està. No m'eixís de casa amb la tia als jocs que soliu freqüentar. I les teues germanes, com estan? Helena lluita per somriure, Cristina per no plorar. Ho porten fatal, no et puc enganyar. I les xiquetes? Pregunten per mi? Sí, papà, sempre, abans d'anar a dormir. I la seva última frase sempre és i serà: quan torna el iaio? S'ha curat ja? Es dic que estàs lluny, a un hospital molt especial, l'únic que té cura per a eixe càncer fatal. El silenci es feu de sobte i comença a recordar. Se'm feu un nuc a la gola i em posa a plorar. Em mira i diu: fill, es fa tard. I l'alba despunta ja. Jo he de marxar-me i tu has de despertar. Em quede mirant-lo fixament. Vull retindre la seva imatge, les seues arrugues, el seu somriure, els meus ulls que callen un missatge. Pare, no t'alces. Pare, no te'n vagis. Queda't un poc més així. Tinc por de tancar els ulls i ja no tornar-te a sentir. Ell sospira, abaixa el cap, m'agafa de la mà amb tendresa i en veure trencar deixa anar la seva tristesa. Fill, jo mai vaig voler marxar, però el temps és cruel i no perdona, i encara que em vulguis abraçar, només sóc l'ombra i memòria ja. Un esglai recorre el meu cos. Sé que toca acomiadar-se, i abans que la llum es borre del tot, amb llàgrimes pregue. Una cosa més, papà. La realitat em devora per dins. M'alce ofegat de plors. Mònica em mira i pregunta: José, què ha passat? Jo l'explique. No me creuràs. Després de tant de temps, el vaig retrobar. I m'ha faltat donar-li un últim abraç. Passa el temps i no t'oblide. Et trobe molt a faltar. No importa el temps que passe. Avui sempre t'estime, papà.